Hola, veus, avui destaquem que l'espeleòleg que aquest diumenge va ser rescatat després de caure des d'una altura de 6 metres a l'interior de la cova d'en Cuberes, al terme municipal de Conca de Dalt, continua ingressat a l'UCI de l'Hospital Arnau de Vilanova, on es recupera d'una fractura a les costelles i d'altres contusions. La víctima, un veí d'Igualada de 45 anys, estava atrapat en una zona de molt difícil accés, coneguda com el Pou Rodó, a unes 3 hores de l'entrada de la cova, la qual cosa va dificultar molt les tasques de rescat, que es van allargar més de 20 hores. A l'operatiu hi van treballar un centenar d'efectius entre Mossos d'Esquadra, bombers i voluntaris de la Federació Catalana d'Espeleologia. Després de 26 hores de treball de forma ininterrompuda, hem pogut finalment rescatar la persona que està accidentada dintre de la cavitat. Aquest senyor ha patit una precipitació d'uns 6 metres d'alçada en el fons de la cavitat i allà ha hagut d'arribar tot el dispositiu de rescat per extreure'l de la cova fins a l'exterior per finalment realitzar un rescat amb helicòpter i dur-lo cap a l'Hospital Arnau de Vilanova. I acabem amb una veu ciutadana. La Núria ens diu que els veïns dels blocs Landelino La Villa número 14 han d'anar amb llanternes per poder obrir el portal del seu domicili a les nits. Una avaria en l'enllumenat públic està causant molèsties als ciutadans d'aquest bloc, que ja fa dies que han avisat a l'Ajuntament perquè ho arregli, però a hores d'ara encara no s'ha resolt la incidència. Això és tot, ens retrobem properament amb més informació i més veus. Fins aviat!